pot semblar una gran producció teatral amb música en directe, però es tracta del Passebre vivent de la Torreta. Els veïns d'aquest barri de la Roca del Vallès ja fa 20 anys que l'organitzen. I això és, és com un conte. És com un conte que es va començar eh, amb tres bales de palla, quatre, quatre persones, el Josep, Marí i el nen, i un altre. D'aquí es va col·locar una bombeta, i aquesta bombeta va ser màgica. La màgia de la bombeta o la màgia de l'esperit nadalenc han transformat aquell primer petit pessebre vivent de la Torreta en una representació amb més de 250 figurants que fan possible avui aquest espectacle. La història és la mateixa, perquè la història no la podem canviar, però eh, sí que cada any eh, les escenes canvien el, el, la manera de fer-se. Un any et trobaràs a Maria, pues, que es ballaran, altres serà més sèrio, però vull dir que no hi ha mai cap, cap any que cap escena sigui igual. Una de les novetats d'aquest any, recuperada d'altres edicions, ha estat l'escena del Castell d'Herodes. Aquesta ha estat només una de les nou escenes que s'han representat durant dissabte i diumenge. El Passebre Vivent de la Torreta és un dels més singulars de la comarca, amb cançons elaborades per ells mateixos, músiques i lletres que ens expliquen la història de Maria de fa 2.000 anys, però que l'associació del Passebre Vivent de la Torreta trasllada també al present per fer una crítica social. El poble de la Torreta s'ha volcat íntegrament en el, en el pessebre. Ens ajuden els comerciants, el que no és comerciant. La il·lusió dels veïns i el treball durant tot l'any fan possible un pessebre vivent molt personal.